Anem a treballar junts amb la tècnica de la imitació. Respira profundament, relaxa't i somriu. Comencem. Només escolta i tracta d'imitar-me. Faré una pausa per a que pugues repetir. Com et dius? Com et dius? Com te diuen? Com te diuen? Me dius el teu nom i cognoms? Me dius el teu nom i cognoms? Quin és el teu número de DNI? Quin és el teu número de DNI? Quants anys tens? Quants anys tens? Quin dia és el teu aniversari? Quin dia és el teu aniversari? Quan vas néixer? Quan vas néixer? On vas néixer? On vas néixer? D'on eres? D'on eres? On vius? On vius? Quin és el teu color preferit? Quin és el teu color preferit? Quin és el teu menjar favorit? Quin és el teu menjar favorit? T'agrada fer esport? T'agrada fer esport? Quina música t'agrada? Quina música t'agrada? Me dius el teu número de telèfon? Me dius el teu número de telèfon? Quina és la teua adreça? Quina és la teua adreça? Tens germans o germanes? Tens germans o germanes? Quina talla de peu gastes? Quina talla de peu gastes? Quines són les teues aficions? Quines són les teues aficions? Quins idiomes parles? Quins idiomes parles? Aprendre valencià no és impossible. Aprendre valencià no és impossible. Repeteix aquesta pràctica 3 vegades per setmana. Notaràs com millora la teua fluïdesa. Pots comentar com t'has sentit. Si veus útil aquesta pràctica, subscriu-te perquè em pujaré més. Si t'agrada la tècnica, comparteix.
Continua practicant, continua parlant en valencià. Ens veiem en el proper vídeo.